Les categories gramaticals es divideixen en dos grups, variables i invariables. Les variables canvien de gènere, persona i nombre. Hi ha 5 tipus. Nom: designa persones, animals o coses. Adjectiu: diu alguna característica del nom. Verb: indica acció o estat. Pronom: substitueix el nom. Determinant: acompanya el nom. Invariables són les que no canvien. Hi ha 4 tipus. Adverbi: modifica el verb, l'adjectiu o un altre adverbi. Preposició: uneix paraules posant-ne una per sobre de l'altra. Conjunció: uneix paraules, sintagmes i oracions. Interjecció: expressa exclamació.